Hola, en este vídeo explicarem les grafies JG i TJTG. Veurem bàsicament dues coses, què són les consonants paratals, amb les quals es corresponen aquestes grafies, i quines són les normes ortogràfiques al respecte. Les consonants paratals són aquelles que tenen un so el qual es produeix apropant la llengua al paladar. Tenim de dos tipus, fricatives i africades. Les fricatives se corresponen amb les grafies J i G i les africades amb TJ i TG. Diguem-ne que la diferència de les primeres respecte de les segones és que en les africades hi ha un xicotet so oclusiu abans del pas de l'aire, que se correspondria amb eixa T. Per exemple, paraules que s'escriuen amb J són joc, gener, i amb TJ o TG, viatjar, paisatge. El que passa és que la diferència entre aquestes dues, les africades i les fricatives, actualment ha desaparegut. La majoria de persones ho fa tot com si fos una TJ o TG. Quant a l'ortografia hem de tindre en compte una regla bàsica, que la J s'escriu davant de A, O, U i la G davant de E, I, tot i que hi ha algunes excepcions. Per exemple, quan tenim paraules com projecte, projecció, o noms com Jesús o Jeremies o algunes altres paraules, jersei, jeroglífic, majestat. De totes formes, el més important és que la norma general és aquesta. I hem de tindre en compte, com sempre, la memòria visual. Cal prestar atenció al que llegim, al que escrivim, per tal de saber com s'escriu la paraula més que a la norma ortogràfica en si, encara que este és un truquet bàsic. J davant de A o U i G davant de E, I. Quan s'escriu la J o la T sense eixa T? Doncs a l'inici de paraula o darrere de consonant, com per exemple en les paraules menjar, jove, just, gent, esbargir. El problema ve quan les trobem entre vocals, perquè també podem trobar J o TJ o podem trobar G o TG, és a dir, la TJ i la TG només es poden escriure entre vocals, però això no significa que sempre entre vocals vagi amb la T, sinó que també pot aparèixer sense. Per exemple, entre vocals trobem major, amb només una J, però també entre vocals trobem platja, i ahir sí que porta la TJ. Trobem fugir o trobem jutge. És a dir, hem de conèixer la paraula per saber si s'escriu amb T o sense. El que sí que sabem segur és que amb T només se pot escriure entre vocals. Hi ha dos truquets que ens permeten saber com s'escriuen les paraules. Un és saber com s'escriuen els derivats. És a dir, la paraula penjar s'escriu amb J, no amb TJ, i ho podem saber perquè pengem o penjoll, que són derivades, també s'escriuen sense la T. L'única cosa que hem de tindre en compte és si va davant de A o U, que serà J, o va davant de E, I, que serà G. I l'últim truquet és que les paraules que acaben en atge, etge, otge o utge s'escriuen sempre en TG, com per exemple viatge, metge, rellotge o jutge. I això és tot. Ens quedem amb els dos truquets bàsics, però sobretot cal que fem incís en que el més important és la memòria visual i recordar a l'hora d'escriure o llegir com s'escriuen les paraules.